Una exposició és com fer un relat, una història. És explicar el nostre planeta i què el fa diferent de la resta. Però per explicar una història necessitem un guió, triar els elements, els protagonistes, la manera d'explicar. Com col·locarem les peces, en quin ordre? I com farem arribar la informació? La pregunta que ens fem és qui som, què volem explicar, a qui i com. Ens endinsem a l'exposició Planeta Vida. Al principi, el que parlem és de quina és la història d'aquest planeta. Entrem en el que és la biografia de la Terra. Aquí hem començat des del Big Bang fins a l'actualitat. I aquí parlem, encara que l'exposició sigui Planeta Vida, hi ha la paraula planeta. Per tant, aquí el que parlem és de la vida, de l'evolució de la vida, però de l'evolució de la vida a sobre un planeta. És a dir, que tota la part geològica també surt. Després hi ha una part que és la més gran, aquesta part es diu el present de la Terra, què és el que ara trobem, i aquí és on hi ha més col·leccions i per tant per això és més gran. I aquí el que fem és que els subàmbits, diguéssim, són temàtics, és a dir, que parlem d'animals, parlem d'algues, parlem de fongs, parlem de microbis, de geologia, de paleontologia, i aleshores en cada un d'aquests àmbits el que expliquem és quins conceptes expliquen el que trobem avui a la Terra. Després tenim una última part d'aquesta exposició, que no és una última perquè està feta de petites parts, que són el que en diem les illes de ciència. La idea d'aquestes illes és que tu entres i t'expliquen un tema. Aquí ara mateix estem a la illa de taxonomia i classificació. I la idea és que cada pocs anys es puguin anar canviant. El plantejament museogràfic crec que intenta, i penso que ho aconseguim bastant, que sigui entenedor per moltes persones diferents i per molts nivells diferents. Això el que vol dir és que a qualsevol dels àmbits on estem hi ha diferents nivells de lectura. És a dir, que podríem, per exemple, en el que és la biografia de la Terra, podríem només caminar mirant les pel·lícules i amb això tindríem una idea molt bona de com ha evolucionat la Terra i la vida des del Big Bang fins als nostres dies. En aquest primer àmbit, per exemple, també hi ha unes pantalles. Hi ha unes pantalles que són el que en diem els descobriments o els grans invents que fa l'evolució del planeta. I en aquest àmbit el tractament de les peces és molt diferent. Cada peça té una vitrina perquè cada peça està molt singularitzada. Sempre és una peça molt bonica, molt ben il·luminada, i aquesta peça és com si diguéssim la prova d'algun d'aquests moments importants de la història del planeta. Quan entrem a l'àmbit més gran, que és l'àmbit del present de la Terra, aquí va haver-hi una reflexió prèvia, jo crec que molt interessant, que vam dir, volem una exposició moderna, però no volem renunciar a qui som. Per tant, som un museu amb col·leccions, utilitzarem les col·leccions. I en aquest àmbit el que hem fet és unes taules interactives. Aquestes taules interactives tenen molt poques peces, estan a sobre les taules, es poden tocar, i hi ha unes pantalles interactives que circulen al llarg d'aquestes taules que donen moltíssima informació. També a diferents nivells, també hi ha animacions, és a dir, que qui vulgui es pot ficar dintre d'aquestes pantalles amb diferents punts de la taula, lligat amb les peces que estan a sobre, i pot aprofundir tant com vulgui. També aquestes taules, de l'altra banda, són recursos per invidents i per persones amb problemes de visió, i això també fa que l'exposició en aquest sentit sigui bastant especial. I també tenim les vitrines n'hi ha moltes, són molt grans, són molt boniques, i aquí hi ha moltíssimes peces. I les vitrines són una mica l'inrevés que les taules. Les vitrines tenen moltes peces i els conceptes són molt senzills, molt clars i tenen molt poc text. I per tant, la banda de baix de la vitrina explica alguns conceptes molt clars, cada vitrina tindria un tema. Aquí podem, per una banda, divertir-nos i disfrutar mirant les peces i, per una altra banda, aprendre conceptes molt clars i molt concrets. En cada un dels àmbits hi ha un gran panell de classificació, que no és perquè ningú aprengui tots els noms a tots els grups de les plantes o dels animals, sinó que entenguem a dintre de tot el que és la vida
quin lloc ocupa, per exemple, les algues i quants grups té, o sigui, quanta variabilitat trobaríem a dintre d'aquest. I també hi ha unes petites unitats on hi ha uns científics que expliquen, són científics que treballen en patrimoni, que per tant expliquen ells d'on han tret aquest patrimoni i com l'utilitzen i quina recerca en fan, com un recordatori que la gent entengui que els científics són persones com nosaltres i que, a més, aquestes col·leccions, més enllà d'ensenyar-les aquí al museu, tenen un ús de recerca. I, finalment, tenim les illes, i a les illes la museografia és molt més variada, perquè com que les illes són, cada illa és un món, diguem, doncs la museografia hem posat la que hem necessitat. I també, aquí també hem fet servir diferents recursos. M'agrada que em diguis això de nivell personal. Quan vam plantejar aquesta exposició, jo vaig suggerir que poséssim un lloc, tenim un parell de llocs de descans del visitant, que fos un lloc que fos per escoltar, perquè jo tinc la meva formació, la meva tesi és de bioacústica i, per tant, m'agrada molt el so de la natura i el so dels animals i soc molt conscient que la gent té més costum de mirar que d'escoltar, no? Llavors, en aquesta zona vas, t'assentes, descanses i escoltes. I d'alguna manera deixar-te portar amb els sons que sonen allà. Per tant, des del punt de vista personal, aquest és el meu àmbit preferit.